una edad sin quedan de... Y bueno, ya algunas amigas concretas que puedan hacer visitas, pero muy poquetas. Una mica fas la teva familia, la fas de la gent que t'envolta per la circumstància que tens. És conseqüència d'uns actes teus. Tengo 7 navidades. Y esta es la última. Y no, porque si estás pensando mucho fuera, estás mal dentro. Bueno, para mí es un día más. Porque si yo me pongo a darle mente que estamos en la fiesta, que esto, me hundo más. Yo trato de superar el día. Mi madre, sobre todo, es la que más le afecta a la Navidad si que no podamos estar juntos. Bueno, yo llevo dentro del centro penitenciario 9 Navidades, en verdad, y me quedan 8. Si te digo que la estamos pasando bien, te estoy siendo, no te estoy siendo sincero, ¿entiendes? Lo que es cou els dies previs a Nadal ho detecten els funcionaris i també els professionals de l'àmbit de tractament que interactuen cada dia amb els 1.553 interns. La persona que no comunica amb els seus familiars, doncs evidentment té un dèficit que evidentment des del punt de vista de tractament i des del punt de vista dels professionals s'ha de treballar, no? En aquestes dates això es posa encara més de relleu, doncs perquè són dates doncs de retrobament, de convivència, de records i de nostàlgia. En realitat no tengo visita porque no quiero que vengan. No los tengo aquí cerquita además y no quiero que vengan porque aquí lo pasa bastante mal en la visita. Les postres, al futur, no saben si serà dolç o amarg. Desgraciadamente, en este tiempo, en estos 7 años, he dejado algunos seres queridos por el camino. Y ya no será lo mismo. Aparte que han cambiado mucho las cosas también. Bueno, la realidad es que pensas molt, ¿no?, en qué será o qui estarà d'aquí a un temps amb tu o qui es recolzarà i no t'ha deixat d'acostat d'una banda. Es como un cóctel de emociones que al final uno termina agotado en la Navidad, ¿entiendes? L'estada a presó no espera acabar-la amb gaires brindis. He cometido un delito. A pesar de que le hice daño a los familiares de la persona, a los familiares de la víctima, le he hecho daño también a mis familiares también. Totes les persones afectades del meu mal fer o el que sigui, dius, estan passant una de les diferents perquè no tenen la persona. O sigui, jo he actuat i he fet una cosa que no devia, però ells no, ells ho troben de cop. El Nadal desperta també l'esperit solidari. Són molts els voluntaris que, per exemple, permeten dinars solidaris. Una manera de fer arribar el Nadal a persones que no hi tindrien accés. Per Nadal, qui més qui menys fa un àpat especial i per especial el que han creat al llarg dels anys a la comunitat de Sant Egidi. Avui han parat taula per a 200.000 persones arreu del món. A Barcelona n'han aplegat 1.200 en diferents punts de la ciutat. La trobada més nombrosa a la Basílica dels Màrtirs Josip Pastor. Hi van ancians que es troben sols, nouvinguts, sense xarxa familiar i persones vulnerables i desafavorides. D'iniciatives com aquesta n'hi ha més. Per tercer any, a Vilanova i la Geltrú, a la parròquia de Sant Joan Baptista, també s'ha fet un dinar de